L'artista martorellenc Xavi Mira exposa per primera vegada la seva obra en una galeria de París i ho fa amb una exposició col·lectiva. Aquesta és una oportunitat per Xavi Mira per mostrar la seva obra i tècnica a nous públics. L'artista Xavi Mira, des de fa un any, utilitza la tècnica de l'oli en les seves obres. És el cas d'aquest retrat que fa 4 mesos ha enllestit i que ara està a l'espera de poder-se exposar. Precisament 2 dels seus quadres ara estan exposats a la galeria Image i Nair de París. Aquesta és la primera vegada que Mira exposa les seves obres a la capital francesa. Per mi és molt important, o sigui, jo això m'ho dius fa 2 anys i dic, vale, sí, és la il·lusió, no? Com anar a Londres o anar a Nova York o exposar per tot el món, és la meva il·lusió, però clar, quan arriba el moment i que de veritat ho estàs fent, clar, jo estava a París, estava com flotant, o sigui, jo estava encantat, a part que París és preciosa. Les obres estan exposades durant 2 mesos, tot i que en un principi havien de ser només 2 setmanes. Es tracta de 2 obres de gran format, que són 2 retrats. Un porta per títol el nom de la model Sarem i l'altre és un homenatge al mestre i pintor molletà Joan Abelló. Aquesta imatge del pintor es basa en la fotografia de Judit Vidcarra. El quadre el va enllestir al setembre per poder exposar en aquesta galeria. Li vaig demanar permís, per descomptat, a la Judit. Ella estava encantada, li ha agradat molt el resultat i era pues, com un homenatge d'on jo vinc. Vaig a París amb algú que és de la meva terra, que és un senyor que jo el veia pels carrers quan pintava i me'l trobava, i jo era un nen petit, i em feia molta il·lusió. Jo era un pintor professional, com pintava, i jo li preguntava, i bueno. I ara, clar, és una espècie d'homenatge que li vaig fer, i pues, és el moment de portar-lo a París, a part que era l'últim quadre que havia fet en el moment que em van oferir-lo de París. A més, Xavi Mira té exposades algunes de les seves obres de gran format a la prestigiosa Galeria de Barcelona, Arte Vista, i també a la Catalunya Nord, al poble de Ceret. Un dels seus pròxims reptes és poder exposar a Madrid.